Vet aquí que un dia, fa molt i molt temps, hi havia una princesa trista i jove que feia molt poc que havia perdut el seu pare i la seva mare. Aleshores va aparèixer un príncep muntat en un cavall blanc. Era una figura galant, amb un dolç somriure, que embolcallant la princesa amb el perfum d'una rosa i eixugant les llàgrimes del seu rostre, li va dir: «Petita, hauràs de portar tota aquesta pena amb tu, però no perdis aquesta noblesa i aquesta força quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui». «Ens tornarem a trobar?» «Amb aquest anell estaràs al meu costat sempre que li demanis». Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís com ella creia? És possible. Sigui com sigui, a la princesa la va impressionar tant aquell príncep que al final va decidir que ella mateixa seria com ell. Però va ser una bona idea, això? La nit del ball. I aquí el tenim, l'anell. Veig que encara continua sent aquí. Llavors vol dir que aquella trobada va ser del tot real. El coliseu dels duels, la núvia de la rosa. L'anell és el que m'ha conduït cap a tot això. Bon dia, senyoreta. Que puc netejar? He acabat. És que sempre haurem d'esmorzar i de sopar totes dues soles? Un ambient tranquil és més agradable, no li sembla? Escolta. Sí, senyoreta? Mira, Anxi, és que m'he adonat que sempre estàs sola a classe, que potser no tens cap amic que et vulgui acompanyar. Esclar que sí, el tinc aquí. Bé, això ja em sembla bé, però vull dir, a més d'ell... Altra cosa, et fa res deixar de dir-me senyoreta Utena? Que no vol que ho faci? Mira, és la senyoreta Utena. Senyoreta Utena, bon dia, senyoreta Utena. Hola, bon dia. Senyoreta Utena, bon dia, senyoreta Utena. Bon dia. Bon dia. Bon dia, senyoreta Utena, bon dia. Sí, ja ho sé. Totes les noies de l'escola sempre em diuen senyoreta Utena. Però quan ho fas tu, no ho sé, no em fa cap gràcia, la veritat. Pensi que estic promesa amb vostè. Sóc la núvia de la Rosa, senyoreta Utena. Deixa-ho córrer, ja n'estic ben farta.
Marta, vols deixar de parlar de bestieses com Compromís o Núvia de la Rosa? Però... Mira, encara que no t'ho sembli, jo sóc una noia normal i corrent. M'interessen els nois normals i corrents i no pas les núvies ni res que s'hi assembli. Vaja, em sembla molt bé. Hola. Sóc en Toga Kiryu, cap del Consell d'Estudiants i un noi normal. Hola, bon dia, Kiryu. Ja us coneixíeu? Em pots estar segura? Al cap i a la fi, és la núvia de la Rosa, no? Ja ho entenc, de manera que tu també participes en aquell joc dels duels. No ho deus pas haver explicat a ningú. Com vols que l'expliqui a ningú, una estupidesa com aquesta? Perfecte. Vaja, ja veig que fins i tot quan t'emprenyes ets noble i bonica. Utena Tenjo. No et prenguis tantes llibertats, president del Consell. No n'hi ha per tant. Va, siguem bons amics. Com pots veure, tu i jo no som del tot uns desconeguts. Però com és que portes això? És ben evident. Estem destinats a trobar-nos. La veritat és que m'agradaria conèixer-te molt millor. És increïble. Si ell fos... Si la closca de l'ou no es trenca, el pollet morirà sense haver nascut. Nosaltres som el pollet. L'ou és el món. Si la closca de l'ou no es trenca, nosaltres morirem sense haver nascut. Trenquem la closca del món per revolucionar el món. Per revolucionar el món! Ahir el nostre company, en Sayonji, va tornar a lluitar amb l'Utena per segon cop. I va perdre. He sentit a dir que des d'aleshores s'ha tancat a la seva habitació i no vol sortir, ni tan sols ha anat a classe. El que li passi a aquell brètol tant se me'n fum. Però, en canvi, l'Utena Tenjo, m'agradaria saber si aquella noia no intenta revolucionar el món com nosaltres. No, ella és diferent de nosaltres. Pel que he pogut veure, sembla que ella no ha rebut cap carta de la fi del món. Doncs aleshores, per què porta l'emblema de la rosa? Per què? Aquesta és la qüestió. Explica-ho, explica-ho. Sí, es veu que sí. Va, que volem que surt de la seva habitació. Tinc molta curiositat. Pobra senyora. Utena, sí. Pobra senyora. Ho sé de... Utena! Ho ha acabat. Això que has fet ha estat molt perillós. Ah, sí? Ho has vist? Sí, tenia... Vaja, de manera que miraves en toga, eh? Ves per on, ja entenc què passa. Es pot saber què insinues? Doncs, que potser faries millor de treure'l del cap. Com? He sentit a dir que és el pitjor playboy de l'acadèmia i que ha fet plorar moltes noies. Aquesta mena de playboy mai no podria ser un príncep muntat en un cavall blanc. Ah? Va, anem, ja n'estic feta. Per cert, Utena, pots dir-me qui és la teva nova companya d'habitació? L'Anshi Himemilla. Com? Em sap greu. Ah? Quina mala sort. Mala sort per què? No ho sembla pas, però es veu que és una fresca que sempre va amb nois. He sentit rumors de tota mena. Rumors? Ha estat culpa teva. Com que l'has estat enredant, en Sayonji ara és un inútil i un fracassat. Sí, en Sayonji encara continua sense aparèixer pel club de Kendo. És terrible. Volem que ens tornis en Sayonji ara mateix. Au, vinga, digues alguna cosa. Què està passant aquí? Senyoreta Nanami. Què significa tot aquest escàndol? Depèn del que es tracti, potser hauré de comunicar-ho al Consell d'Estudiants. Bé, nosaltres... Ja marxàvem. Passi-ho bé.
Et trobes bé? Sí, estic bé, moltes gràcies. No t'amoïnis. Tu ets la Nanami, no? Saps què passa, Jimemilla? Et tenen enveja i t'odien perquè ets molt popular entre tots els nois. Ets la noia més popular fins i tot entre els nous alumnes. Segurament per això els nois del comitè organitzador t'han nominat per ser la reina del ball d'aquest any. La reina del ball? Sí, mira, durant el ball que celebra aquesta nit escollirem la reina del ball d'aquest any. I tu ets una de les aspirants amb més possibilitats. O sigui que espero que vindràs al ball. Tots els nois se n'alegraran, i jo també. Em fa vergonya admetre-ho, però sempre he volgut ser una bona amiga teva. Sempre m'has agradat molt, l'Anxi. He guanyat la partida. Jimemilla, és veritat que... Què? Sí, és veritat que no tens cap amic, cap ni un. Esclar que sí. El tinc aquí. Oh, sí, em sembla prou bé, però volia dir, a més d'ell. Senyoreta Anxi Jimemilla, senyoreta Utena Tenjo, obrin, sisplau, porto 2 paquets. En nom del Consell d'Estudiants, com una mostra de la seva nominació per ser la reina del ball, l'obsequiem amb aquest vestit. El comitè organitzador li prega de tot cor que assisteixi al ball que se celebrarà aquest cap de setmana. Consideraríem un honor comptar amb la seva assistència. És espaterrant. I el seu, senyoreta Utena? Aquesta altra capsa és per vostè i li envia el president Kiri. Per mi? Però si jo no hi tinc res a veure amb tot això. A més, ningú no m'hi ha convidat. Em penso que hi ha una invitació i una targeta dintre la capsa. I ara, si em permeten? Quin fàstic, un vestit de noia! Que potser es pensa que aniré a la festa portant aquest vestit? No hi anirà a la festa? No m'interessa gens. Aleshores jo tampoc hi vaig. Tu has d'anar-hi. Estàs nominada per ser la reina del ball. Ja no te'n recordes? Sí, però em fa molta angúnia anar a un lloc on hi ha tanta gent. No sé per què, però sempre em sembla que tothom se'm queda mirant i això m'espanta. Vinga, ara és el teu torn, Chuchu. De cap manera. És millor que hi vagis. Cal que hi vagis. El ball necessita relacionar-te, tenir amics. Jo? Sí, tu ets amic seu, però hauries de fer molts més amics. Si vostè vol, senyoreta Utena, hi aniré. Molt bé. T'espero al ball, Kiryu Toga. I ara què en farem, d'en Kiryu? Qui sap? Podria ser que... Caram, ja se n'ha assabentat? La ciutat va plena de murmuris i tot plegat pel ball que se celebrarà aviat. Bup, bup. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sí, ja pots dir-ne avall d'allò queda millor, però en realitat és una ratera per caçar xicots. Què hi farem? Les noies d'avui dia són molt desvergonyides. Bup, atxim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh, que desvergonyides que són. Qui sóc? Ja ho sé, la Nanami. Quina nit més fantàstica. No et sembla, germanet? Nanami, sempre et comportaràs igual que una nena. Senyoretes i cavallers, em plau sincerament donar-los la benvinguda al ball en nom del Consell d'Estudiants.
Hem organitzat aquest esplèndid ball per passar una romàntica vetllada i celebrar la vinguda de la primavera. A més, aquest vespre escollirem la reina del ball. Els preguem que cooperin perquè sigui un èxit. Gràcies. Oh, mireu. No és possible. És ella. Que maca que està. I porta un vestit increïble. La senyoreta ho té amb un vestit. Està increïble. Que està, senyoreta Utena. Està guapíssima. Guapíssima. Què et passa? Quina sorpresa, oi? Mira, com que últimament no paraves de parlar de la Jimemilla, l'he convidada al ball. Utena Tenjo, Déu meu. Ho sabia que no havia de venir amb aquest vestit. Perdoni'm, senyoreta Utena, em sap greu. S'ha posat en ridícul davant de tothom per culpa meva. Has dit en ridícul? Ho dius de debò? Estic encantada que hagis vingut al ball. Tu estàs passant bé? Nanami. Aquest vestit t'afavoreix moltíssim. Et queda de meravella, creu-me. Gràcies. Et portaré on hi ha les altres noies. Però jo... Ves qui ho havia de dir, que al cap i a la fi la Jimemilla sí que tenia una amiga. Ja ho sé, que tens raó, ja hi comptava amb tu. Esplèndid. És molt millor del que m'imaginava. Escolta, no sé què t'imaginaves, però aquest vestit no em queda gens bé, no fa gens per mi. Però què dius? N'estic segur, tu ets la reina de la nostra acadèmia. I aquest vestit et queda de meravella. M'agradaria tant ballar amb tu. A més, em sembla que faríem una parella molt fotogènica. Nanami. Per cert, què és això? Finalment la Jimemilla ha vingut amb el vestit que li vam enviar. És sorprenent. No es pot negar que li queda molt bé, oi? Humiliaré qualsevol que intenti prendre'm el meu germà. Ho juro. Oh, ho sento. Perdoni'm, senyoreta, ho sento molt. No passa res. Caram, caram. Ha deixat xup el vestit que vaig enviar-li amb tanta consideració. Llàstima que si es mulla té un petit problema. Vinga, vols que ballem? No, deixa'm. Francament, no m'agraden gens aquesta mena de festes. Si no t'agraden, per què has vingut, doncs? Per què? Per què? Perquè tu podries ser... Podria ser qui? Digues. Sí. Jimemilla! Segur que això ho ha provocat la Nanami. Però què vol aconseguir? Ara que tot anava com una seda. Jimemilla! Què coi està passant? Senyoreta Utena. Ballem, Jimemilla.
El meu pla anava com havia previst, però ara que... Qui és aquella noia? Nanami... No et passis amb les teves entremaliadures. Com? No sé què vols dir. Per cert, qui és la noia que balla amb la Himemiya? La coneixes? És la Utena Tenjo. Utena Tenjo? Sí, és una noia especial. Encara que no puc entendre per què ha llançat el vestit que li vaig regalar l'altre dia. Oh, el meu germà li ha regalat un vestit. Aquella noia!薫美希、通称ミッキー。ピアノとフェンシングの腕は全国レベルの美少年。まだ中1なのに大学のカリキュラムも受けてる超秀才。すごいんですね。彼は生徒会でも唯一決闘に反対してる人みたいなんだ。それどころか姫宮の家庭教師までしたいって言ってくれてるんだ。頑張っておもてなしをします。次回、少女革命ウテナ、光さすにはプレリュード。絶対運命目視録。